Josep Mitjans, que és una persona molt emprenedora, va començar a fer escumosos amb 16 anys. Què feia amb tu jo amb 16 anys? Jo no estava per això, Ell des dels 16 anys, a la masia de Can Maiol, va començar a fer les seves primeres ampolles d'escumós a Vilobí del Penedès, Sí. i després s'incorpora, jo diria l'amor de la seva vida, perquè fa molts anys que estan junts, la Teresa Nin. I clar, és molt important sempre, quan tu fas un producte, doncs tenir bon gust amb les marques, i jo crec que la Teresa té un bon gust espectacular. Aquí tenim vinyes al Pla de Manlleu, que pertanyien a la família, en aquest cas de la Teresa, a la zona del Coll de Selma. Doncs bé, al final, l'àvia Paquita, que va fer aquesta compra, que era l'àvia de la Teresa, doncs els va també donar unes vinyes espectaculars al Pla de Manlleu, més les vinyes que tenia la família, doncs el Josep, i a més una filosofia que és un respecte absolut pel que és el raïm i el seu entorn. Tenen una preferència per tot el que és les àmfores, les gerres de fang, que a més sempre aconsegueixen doncs, donar aquest segell d'autenticitat perquè no manipulen els vins, ni els vesteixen ni els disfressen. Això és un clàssic penedès. Clàssic penedès, que això vol dir? Clàssic penedès vol dir que està fet al Penedès. Sempre han de ser vinyes ecològiques, raïm que hagi sigut elaborat a la pròpia finca, ja té un mínim de 15 mesos de criança, o sigui que estem parlant d'un producte hipertop. Doncs tenim l'Elisenda, que és el nom de la filla d'ells dos. Aquest clàssic penedès té nom de personatge de Joc de Trons. Sí, i tant. No, Elisenda de l'Oxarel. A més és una parella de Montònega de 70 anys. Té un color rosadet com amb un punt ataronjat, però és un blanc. I des del meu punt de vista una elaboració brutal, sobretot amb un mínim de 28 mesos en ampolla. Pensa que primer la criança s'ha fet en gerres de fang, després fa la segona fermentació en ampolla, i després aquests 28 mesos que fan un producte amb una elegància, una bombolla fina, una textura que per mi és trencadora. És gastronòmic. Molt bé. Però per mi tampoc l'exclouria, però és gastronòmic.